anys de treball, dedicació i esforços, els quals no sempre han estat moments satisfactoris, sinó que hem passat decepcions, tristeses i moments durs. Però finalment, la lluita popular, la lluita veïnal, la lluita de totes és la que ha permès assolir la nostra fita. Finalment, hem vençut els que deien que durant la meva legislatura no hi haurà nit bus. On ets ara, Puigdollers? Les coses no són fàcils, ni d'un dia per l'altre. El món no es canvia amb un tancall d'obrir ulls, sinó que hem de ser totes les que ens hem d'implicar en la construcció d'una societat més justa i on els drets de tots siguin respectats. Ara ha estat el transport nocturn, demà serà un altre combat. No ens rendirem fins a aconseguir aquella societat que ens mereixem, aquella societat que totes volem i somiem. Que ningú no ens digui el contrari, no és pas impossible, sinó que és el nostre futur. Companyes llebrenques, una de les nostres lluites avui s'acaba. L'orgull ens omple de satisfacció. És per això que volem agrair el vostre suport durant tots aquests anys, ja que sense vosaltres avui no seríem aquí. Gràcies, Vallvidrera. Gràcies de tot cor. Salut i lluita!